Neo. Metamorfosis, cercant el rostre de la UAB. Amb la informàtica i les tecnologies audiovisuals, les fronteres entre l'art i la ciència semblen diluir-se cada cop més. Un exemple il·lustratiu d'aquesta col·laboració ha estat el projecte de creació d'identitat composta, una obra d'art efímer que simbolitza el rostre de la Universitat Autònoma de Barcelona i que vol ser un símbol de la totalitat de persones que formen part de la UAB. L'artista cubà Jorge Rodríguez Gerada l'ha dibuixat en grans dimensions, al carbó, en una de les parets de l'edifici d'estudiants. El rostre és el resultat de l'escaneig de 100 cares de persones de la comunitat universitària fusionades per obtenir la cara mitjana de la UAB. Obtenir-lo ha estat possible gràcies a una recerca realitzada per investigadors de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria i del Centre de Visió per Computador. El professor Enric Martí i l'estudiant del màster en Tecnologies Multimèdia, Ferran Poveda, han desenvolupat Metamorfosis, un sistema d'escaneig tridimensional de qualitat i de baix cost i un programari específic per al tractament de les imatges en 3D. La principal aportació del sistema és el programari de deformació d'imatges tridimensionals. De nova creació, permet tractar les imatges a través del marcatge de punts clau situats en diverses zones del rostre i superposar-les entre elles d'una manera ràpida i fiable. De cada cara s'assenyalen 28 punts, 16 al lòbul facial i 12 més a l'interior. Cada cara es fusiona amb la següent i el resultat obtingut es torna a fusionar amb una altra i així successivament fins a aconseguir la imatge definitiva. La idea de tot el procés és aconseguir una cara intermitja entre moltes cares. El procés d'obtenció de cares es basa en un sistema 3D, llavors tenim unes malles en 3 dimensions de les quals volem deformar. El que hem fet per obtenir aquest resultat és dedicar uns punts que són característiques importants, en aquest cas són 28 característiques que volem conservar entre les cares. Llavors aquests punts els marquem en una cara, els marquem en l'altra i llavors fem el procés de deformació. Un procés de deformació que és una adaptació del conegut algoritme de 2 dimensions que s'adapta al seu procés en 3 dimensions, que en solucionem les seves diverses restriccions. Abans del procés de fusió, les imatges han estat capturades i escanejades en 3D. Per fer-ho, els investigadors han ideat un sistema integrat de dispositius. Han fet servir una càmera cedida pel Centre de Visió per Computador, un projector, que en el cas d'escanejat d'objectes se substitueix per un làser, un software i uns panells guia que permeten fer la calibració de cada imatge. De cada persona s'han fet 3 escàners, un frontal i un de cada perfil, i 3 fotografies per donar textura a l'arxiu final. Al contrari del que succeeix amb altres sistemes d'adquisició d'imatges en 3D, Metamorfosis és fàcilment portable i resulta molt més barat. Els sistemes convencionals costen fins a 30.000 euros, enfront dels 2.500 euros del sistema ideat pels investigadors de la UAB, que pensen ja en quins altres àmbits pot tenir aplicació. Fonamentalment, tot el que són aplicacions en què es vulgui adquirir un objecte en 3 dimensions per poder tractar-lo, per poder manejar-lo. Bàsicament amb aplicacions industrials, on jo vull obtenir una peça i aquesta peça vull intentar analitzar-la i veure simular certs comportaments dintre l'ordenador i per tant vull fer una adquisició 3D d'aquesta peça. Amb aplicacions artístiques, que a través del projecte s'ha vist que poden haver bastant interès en el que són, per exemple, en aquest cas, adquirir les cares i llavors poder generar o sintetitzar certs tipus de deformacions en aquestes cares a través del morphing 3D. I una de les coses que estem començant a treballar a partir d'aquest projecte ha sigut tota la part d'aplicacions en medicina. Doncs l'algoritme de deformació ens pot permetre poder modelar deformacions d'òrgans humans o òrgans mèdics per poder saber una mica o per poder diagnosticar possibles anomalies. Els investigadors treballen ja a la millora del programari, que encara es troba en fase experimental. La seva utilitat, però, ha quedat més que demostrada amb el rostre de la UAB dibuixat per Jorge Rodríguez Gerada, qui l'any 2010 té previst crear el rostre de Luxemburg, novament amb l'ajuda de Metamorfosis.